Un, dos, tres, arbre! Som part de l'equip de triatletes de l'associació Sant Martí Esport, que després de molts mesos d'entrenament a l'esportiu municipal Verneda es posen a prova a la Garmin Barcelona Triatló. Competeixen en tres categories, l'olímpica per als més preparats i les categories sprint i supersprint, i en totes elles amb esperit d'equip. Venir sol seria molt diferent, seria molt més dur, seria una cosa que es convertiria llavors en un esport individual, només comptaria realment el temps, i aquí el que compta és doncs, la convivència. Et motiva venir, treballar amb un equip. Nosaltres pràcticament entrenem cada dia, quedem al gimnàs, cadascú va l'horari que pot, fent totes les rutines i tots els esports, un dia natació, un altre dia ciclisme, fent quedades, fent sortides els caps de setmana en bici. Hi havia molta gent desperdigada, no? Diguéssim que hi havia molta gent que tenia el mateix objectiu i la qüestió va ser, diguéssim, canalitzar-los, no? I va ser molt fàcil, més de 30 persones en cosa de 6 mesos, 40 i pujant. Aquest any 4.000 atletes han participat a la Garmin, que per primera vegada ha traslladat el seu calendari de competició de l'octubre al mes de juny.